fer zàping. A mi també m'agrada molt. Sobretot aquell de la tia que va baixar i es... Llavors entra al cotxe i... Tu somies, tio. Que no! I és a l'habitació de la Maria. El que et dic, és el seu nòvio. Apa. Llavors què hi fa amb ell a aquestes hores? Han dormit junts. No pot ser amb la Maria. Com que no? Tu dorms amb la Cristina, la mare dorm amb el Berni, doncs ara la Maria. Què hi feu aquí? No res, comentant unes coses. Són els nois de la casa. En Joan, en Pere, l'Ernest. Hola. És un company de facultat. Ah! Ara mateix us preparo l'esmorzar, No cal, fes. Ja ens el preparem nosaltres. No, sí, ja se n'anava. Adéu. Adéu. No em pots dir que no, Maria. M'ho he de pensar. És molt important per a tu. I per a mi. Sí, però és una decisió una mica... M'ho he de pensar. Ai, però si no et decideixes ràpid, potser ho hauria de proposar algú altre. No, això no. Va, mira, pensa-t'ho bé, però no tens gaire temps. Jo ara vaig a casa a dutxar-me, passo per la facultat, que tinc una classe, i després et vinc a veure. Seràs aquí? Sí, no m'hauré de casa. Maria, va. Adéu. Adéu. Em dutxo i baixo de seguida. Ho veus? I ara es dutxa. No hi ha cap nen de la teva classe que el seu pare treballi en una tele o un diari i em pugui donar feina? El pare del Jonathan té un quiosc. Per què no li demanes al nòvio de la Maria si té una feina per tu? No, no és el seu nòvio. Doncs què fan ara tancats a la seva habitació? Tornes aquí? Collons. No t'ho deia. Què faran? S'aniran a viure junts o què? Fotis. Per què no? Potser és això el que ell havia de decidir. Què fas? L'hem de tractar bé, el nòvio. Ha de veure que aquí s'hi viu de conya. Que vingui ell a viure aquí. La mare ho voldrà, oi? Home, no ho sé. Ha de voler. Tu saps el que seria aquesta casa sense la Maria? Però és que aquí em necessiten molt. Ja s'espavilaran sense tu. Agafen una altra dona de fer feines i ja està. O sigui, qui vols que agafin? Maria, això és el seu problema. Sí, però... Mira, jo no puc esperar més. I a Nova Zelanda volen saber qui serà el becari. I encara no hem fet els bitllets. Surts demà a la tarda. Sí? Passa. Hola, us he portat unes coses per picar. Res, uns aperitius. Que bé. Ho deixo aquí, Sí. He portat unes patates, unes olives, una tònica, un parell de cerveses. Moltes gràcies. És que aquí ens agrada molt que la gent s'hi trobi bé. La Maria ja ho sap, som molt hospitalaris. Que es queda a dinar? No, no puc. Gràcies. Si voleu res més m'ho dieu, Adéu. Adéu. No passa res. Mare! Què? Va! Corre! Què passa? I la Maria? La Maria vol parlar amb nosaltres. De què? El Berni és la teva parella, oi? I ve a casa quan vol i ja està mig instal·lat i és una mica com si fos el teu nou marit, oi? No, no és com el meu nou marit. És igual. I el Joan, fins avui que l'ha deixat la Cristina, també la portava a casa i no passava res, oi? Pere, què passa? La Maria té nòvio. La nostra Maria? Sí, es diu Ernest. Avui ja ha dormit aquí i tot. La Maria ha dormit aquí amb un home? Què passa? Et penses que ella no No ho pot ser. I ara ens ho vol dir. I nosaltres li hem de dir que estem contentíssims i que el porti tantes vegades com vulgui. I que si es vol quedar a viure, cap problema. Com que es quedi a viure? No, primer alguns dies a dormir, després ja porten coses, després ja és cada dia... Com el Berni, vaig a buscar-la. Ens has de jurar que diràs que sí, que et semblarà fantàstic. He posat una ampolla de cava al congelador. Vés a buscar-la, vés. Treu les copes. Des de quan ho sabíeu vosaltres? Des d'aquest matí. I a mig matí ha tornat a venir l'Ernest aquest. I us l'ha presentat i tot? Ai, com és que a mi no m'ha dit res? Sí? Passar. Sí. La mare ja ha arribat. Pots baixar quan vulguis. Ja hem parat taula. Molt bé. No m'hi havia fixat mai, però tens una habitació que està molt bé. Àmplia, amb llum, amb privacitat.
Fins i tot 2 persones hi cabrien aquí, no? Va, anem. No ho sé, Joan, ja miraré algú que conegui, però tampoc no és tan fàcil trobar-te feina. Digue-m'ho a mi. Ja som aquí! Hola. Hola! Què dinem? No ens havies de dir no sé què. Ah, sí, us ho dic ara. Sí, no? Ara. A casa sempre tenim una ampolla de cava a la nevera, perquè mai no se sap quan hi haurà alguna cosa a celebrar. I és que el cava uneix la família. Com vulguis. A veure, m'és una mica difícil de dir-ho, però em sembla que us he de dir perquè vosaltres també hi tindreu alguna cosa a dir. És una cosa molt important per mi i em sembla que també és una cosa molt important per tots vosaltres. Fa molt temps que sóc en aquesta casa on se m'ha tractat sempre molt bé i ara... és igual. La qüestió és que demà us deixo. Què? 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 Me'n vaig a Nova Zelanda un any. M'han donat una beca. Ja sé que no us ho havia d'haver dit en tan poc temps, però les coses són així. I el nòvio? Quin nòvio? L'Ernest? De qui és nòvio? Teu no? Si és casat. Oh, casat! És el cap del departament. Aquest matí ha vingut a donar-me la notícia. Per mi ha estat una decisió molt difícil. Espero que no m'ho poseu vosaltres més difícil. No tinc ganes de dinar. Moltes gràcies. Començaré a fer les maletes.